En aquest vídeo veurem com programar una brúixola en el mòbil. Anem a Proyectos, Comenzar proyecto nuevo, li posarem de nom brúixola, Aceptar. Se'ns carrega la pantalla en blanc i el que farem serà buscar on està, no, aquí tampoc, està aquí. A dibujo i animació arrosseguem un lienzo. Com que volem que estigui al mig, tornem a screen, a pantalla, i direm que tot el que estigui a pantalla estigui alineat horitzontalment al centre. Llavors tornarem a lienzo, clico aquí a lienzo, i vull posar una foto d'imatge de fons, però no l'ha carregat encara, per tant vaig a subir l'arxivo, tria un fitxer i triaré brújula fondo, no la tinc preparada. Aceptar. I ara vaig aquí, imagen de fondo, brújula fondo, aceptar. Val, ja veiem com serà. Ara arrossego un sprite image aquí al mig i també vull que sigui una imatge de fons, com que tampoc l'he pujat, tria un fitxer i serà aquesta imatge d'aquí, acceptar. I ara me'n vaig a foto i dic que vull que sigui una foto. I ara la col·loco al mig. I ara ens faltarà posar a disposició, una disposició tabular, serà per posar diversos components a dintre, i aquí arrossegaré dues etiquetes, una i dos. A l'etiqueta número 1 li canviaré el nom, el text de l'etiqueta, i li posaré Azimut. Azimut, 2 punts i un espai. I a l'etiqueta 2, el text, simplement li esborraré. Ja està. I ara em falta aquí només posar un sensor d'orientació, que el posaré aquí, però se'm quedarà invisible, se'm quedarà aquí baix. Doncs ara me'n vaig a bloques i programaré això. Me'n vaig a sensor d'orientació i dic que quan el sensor d'orientació canvi d'orientació, llavors l'sprite image que he posat es posi en la direcció de... Me'n vaig a variables, tomar, i el canvio aquí i poso Azimut. Per tant, l'sprite sempre anirà en la direcció del Azimut. I el text de l'etiqueta 2, que estava en blanc, li diré que vagi posant, duplico això, el valor de l'Azimut. Doncs ja està. Quan mogui el mòbil, la imatge de fora es quedarà fixa, però l'agulla a dintre anirà apuntant sempre cap a l'Azimut. I aquí l'etiqueta doncs em posarà el valor de l'Azimut. Doncs ja us podeu connectar a l'iCompanion, si no ho heu fet, i comprovar-lo.